Es evidente que hay una desigualdad deportiva muy grande. No obstante, si hubiesen estado desde el punto de vista físico, pues hubiésemos aguantado muchísimo más. Pero desgraciadamente no tenía ningún objeto seguir forzando el partido porque las lesiones se podrían seguir agravando. Y bueno, ya digo, yo lo siento, pido pues perdón a la afición sobre todo, pero que entiendan que a veces las cosas son así. Indignació al club d'hoquei patins Bigues i Riells pel comportament aquest cap de setmana, comportament altament sospitós, del Travieses de Vigo. L'equip gallec, cué de la Hockey Lliga, va disputar entre dissabte i diumenge tres partits de la competició domèstica. Dissabte al matí, amb el club patí Manlleu, amb qui es van retirar els pocs minuts de començar el partit per la lesió de dues jugadores. Dissabte a la tarda amb les biguetanes, partit suspès també al minut 10 per la mateixa circumstància. I diumenge al matí, i aquí arriba el motiu de la polèmica, amb el club patí Igualada, amb qui sí van jugar gairebé tot el partit. Es van retirar a falta de 14 minuts pel final i amb qui van perdre per 15-0. El fet és que les dues jugadores lesionades no van estar curiosament amb l'Igualada, rival directe del Bigues en la lluita per evitar el descens. Vista ara en perspectiva, xoquen les declaracions que feia Enrique Urdiales, l'entrenador del Travieses, a BOTV, un cop suspès el partit. Esta mañana intentamos jugar el partido con el, por la mañana y realmente, bueno, dos de ellas se lesionaron con un golpe y hoy por la tarde se han vuelto a haber sentido, ¿no? Yo lo siento por la afición y por el equipo contrario, pero creo que lo que teníamos que hacer era venir y dar la cara. Desgraciadamente, este es un deporte amateur y a veces los deseos de las jugadoras y las obligaciones laborales pues no coinciden. I és que si les jugadores estaven lesionades el dissabte al matí i el dissabte a la tarda, no s'entén, i així ho han expressat a Bigues, que el diumenge al matí ja estiguessin recuperades i llestes per jugar a Igualada. El fet és que aquest estrany comportament de les gallegues perjudica el Bigues, ja que el gol a baraj amb l'Igualada pot ser crucial a final de temporada. Mariona Carmona i les seves jugadores eren conscients que les gallegues aprofitarien qualsevol excusa per suspendre el partit i per això van intentar per tots els mitjans no donar-los-hi una excusa per a retirar-se. Atacar 4 contra 3, que se li diu un power play, i intentar buscar el forat per intentar no fer-los mal i ficar la pilota dins, que l'objectiu era aquest. Intentar moure la pilota el més ràpid possible, amb passes, i intentar ficar-la dins. El comportament durant el cap de setmana del Travieses de Vigo desvirtua la competició i posa en tela de judici la capacitat de la federació per vetllar per l'equanimitat de la Lliga. I és que el més lògic hagués estat suspendre els tres partits i donar els tres punts als equips locals amb el resultat de 10-0 per a tots tres. De la manera com s'ha actuat, el gran perjudicat és el Bigues, que perd 10 gols en el gol a baraj amb l'Igualada. El Bigues, però, accepta la decisió de la federació, tot i que considera un greuge important cap als seus interessos.